Bon dia, viatgers! Com esteu? Mireu, avui he decidit sortir a la granja per fer matemàtiques. He pensat que ens ho passaríem millor. Esteu a punt? Doncs vinga, seguiu-me! Vinga, doncs mireu, us proposo un joc. Us aniré ensenyant animals i us proposaré uns problemes de càlcul mental. Agafeu paper i boli i aneu apuntant el resultat que creieu. Comencem pel primer. Aquí tenim unes vaques. Quantes orelles tenen 4 vaques? Quantes orelles tenen 4 vaques? Pensem. Ei, doncs vinga, estem al galliner. I quantes potes tenen 3 gallines? Quantes potes tenen 3 gallines? Pensem i ho apuntem. Ei! Quants caps veieu a la foto que ara us passo? Quants caps veieu de bens? Viatgers, quantes potes tenen 3 cavalls? Penseu bé, que no és el mateix que les gallines. Quantes potes tenen 3 cavalls? Vinga, continuem. Quantes banyes tenen 5 vaques? 5. Quantes banyes tenen 5 vaques? Pensem. Ei, viatgers! Una pregunta trampa. A punt? Mireu quins vedells més bonics. Quantes cues tenen 15 vedells? Quantes cues tenen 15 vedells? Som-hi! Nois i noies, quantes rodes tenen 2 tractors? Quantes rodes tenen 2 tractors, ho sabeu? Atenció! Quantes orelles en total tenen un conill i un gos junts? Quantes potes tenen 2 gossos?